Hola, molt bona nit. Avui Televisió de Catalunya viu un d'aquells dies especials. Avui, des de qualsevol punt d'Europa i d'aquí unes hores des d'Amèrica, es poden captar, via satèl·lit, les emissions de la ràdio i la televisió catalanes. Es tracta d'una missió experimental, però que significa el primer pas de cara a un futur cada vegada més pròxim. La televisió sense fronteres. 3, 2, 1, Catalunya, endavant. La missió via satèl·lit porta per primera vegada la ràdio i la televisió en català a tota Europa i Amèrica. La missió força el marc legal que limita les televisions autonòmiques al seu territori. Sovint, les possibilitats tecnològiques i les lleis no van al mateix pas. Benvinguts de nou. El cable, el satèl·lit, les xarxes informàtiques suposen el principi d'una revolució tecnològica que possiblement ens afectarà en moltes de les nostres activitats habituals, però al mateix temps suposen un repte per a les cultures i les llengües minoritàries que veuen amenaçat el seu futur davant les llengües i les cultures dominants. En el reportatge d'avui fem un recorregut pels preparatius de la primera emissió per satèl·lit de Televisió de Catalunya, però també analitzem les contradiccions entre l'evolució tecnològica i el marc legal, que normalment es defineix més tard, i les contradiccions entre la televisió sense fronteres i els desitjos d'algunes autoritats de controlar el que veuen els ciutadans. Tres, dos, un, Catalunya, endavant. Extremadament satisfets, perquè això no serà una experiència aïllada, sinó que representa el primer pas de cara a consolidar de forma regular les emissions via satèl·lit. Llavors això ens permetrà des d'aquí consolidar, mantenir aquest equilibri entre l'Europa que s'ha de fer, però les nostres arrels catalanes i de país. I sobretot pels nanos, que nosaltres ja tenim la història, la coneixem més, però els nanos des d'aquí hi ha el perill que si no ho segueixen d'una manera quotidiana doncs es vagin allunyant i ser europeu està bé però s'ha de ser d'alguna banda. La gent que està mirant la nostra emissió des d'Europa l'està mirant a través d'un dels satèl·lits de la sèrie Eutelsat, el Hotbird. Aquesta emissió l'hem començat aquest dematí des de Barcelona, directe fins a Londres i de Londres amb aquest satèl·lit, i al llarg del dia s'anirà fent saltejada. Alguns trossos directament des de Londres amb la nostra unitat mòbil i alguns trossos que vindran en directe des de Barcelona. Vale, doncs de seguida t'enviem el senyal, Des de Londres, el senyal puja al satèl·lit Eutelsat Hotbird 2. Sobre l'equador gira amb la Terra, sempre a 13 graus est, i té cobertura a tota Europa i el nord d'Àfrica. La missió experimental via satèl·lit força el marc legal. Avui fa 12 anys de la primera emissió de TV3. En aquest temps, els fets han avançat més d'una vegada més de pressa que les lleis. Quan hi ha una llengua, quan hi ha un poble, Catalunya en aquest cas, una llengua, la nostra cultura, finalment se'ls diu aquests els hi perdonem la vida i que els deixarem existir, que entre ells doncs vagin parlant, però no reguin el nas fora de casa, no diuen? Això no pot ser. Vull dir, tota personalitat, tot ens viu, tota llengua, tota cultura, tot país, doncs ha de sortir de casa, s'ha d'expandir, no se'l pot amputar. I bé, aleshores va caldre forçar les coses simplement perquè ens reconeguessin i ara ha passat una mica el mateix, ha calcat forçar-les perquè permetin una altra cosa que és un dret essencial d'un país, que és projectar-se. Senyores i senyors, bona tarda. Amics, avui, 10 de setembre de 1983, us saludem Aquesta primera emissió va ser alegal. Fins al 26 de desembre del 83 no s'aprova la llei reguladora del tercer canal de televisió, que fixa l'àmbit territorial de la comunitat per a les televisions autonòmiques i reserva en exclusiva a Televisió Espanyola pel territori espanyol els sistemes d'emissió per cable i satèl·lit. Al gener del 84 començaven les emissions regulars.
En un primer moment es cobria només una part del territori. Amb la creació d'una xarxa pròpia, la cobertura es va estendre progressivament al conjunt del Principat. Això és Telenotícies de TV3. Els informatius del primer període van haver de compensar amb imaginació el fet de no poder utilitzar la xarxa de radiotelevisió espanyola a l'Estat i de no poder rebre tampoc imatges d'internacional. La conferència de desarmament d'Europa, on 35 països europeus... Llavors això ho resolíem amb molt voluntarisme i molta col·laboració. De les altres ciutats de l'Estat les imatges venien normalment per avió i sobretot amb el pont aeri, amb la col·laboració del viatger de peu, per dir-ho d'alguna manera. I amb les imatges internacionals les rebíem a Perpinyà a través de la nostra corresponsalia de París. Llavors vam començar anant una vegada al dia a Perpinyà a recollir la cinta i venir cap aquí. Fèiem 350 quilòmetres amb cotxe cada dia i 2 mesos després, com que ja vam obrir un segon Telenotícies, al migdia ja vam anar 2 vegades al dia a recollir la cinta. Fins i tot les imatges dels partits de futbol havien d'arribar contractant els serveis d'una avioneta. L'acció d'associacions ciutadanes i fins i tot d'institucions com alguns ajuntaments va fer que el senyal que la llei limitava a la comunitat autònoma arribés al conjunt de territoris de parla catalana. La Franja d'Aragó, Andorra, les Illes Balears, el País Valencià i la Catalunya Nord van poder veure TV3. Arriba TV3. Per fer aquesta televisió catalana s'hem tingut quartos dineros de l'Europa. Donc, est-ce que la França és dins de l'Europa i donc hi ha aquesta ambigüitat d'una part de l'Europa que ens ha ajudat per fer venir TV3 fins aquí i de l'altre costat l'estat francès que no permet, per les lleis que són ara dins del nostre país, d'ho fer. Ara, els nens de l'Escola Catalana La Bressola, a Prada, fan servir programes de televisió de Catalunya per les seves activitats. Amb la mateixa normalitat podem trobar gent veient televisió en català en un bar de Mallorca. Record moments difícils, com grups d'extrema dreta, lligats, anticatalanistes, lligats a grups anticatalanistes i tal, van cremar repetida la Fàbia i el que va motivar un procés penal, el l'arbre cultural i Voltor ens personaren com a part acusadora i va emitir acusació. Si una nació és un espai de comunicació, en TV3 anem a tenir l'articulació de tot el nostre espai nacional, de Salses a Guardamar, de Fraga fins a Maó. És per això que els intents i finalment l'èxit d'haver aconseguit entre la gent de les Illes Balears i la gent del País Valencià que TV3 arribara a tots els nostres territoris és un fet i és un fenomen d'una importància política de primera magnitud. Avui TV3 per nosaltres és el punt d'unitat que supera les fronteres regionals que ens han dividit. Pues la famosa antena està ahí. I per culpa d'aquesta antena i veure TV3 estigui pujant allà a la teulada quasi un any. Hauré pujat 1000 vegades, m'hauré carregat 30 teules, però veig TV3 ja i fa més de 10 anys que la veig. Al principi no s'ho creien. Com pots veure TV3? Doncs jo estic intentant-ho i els dies, mira, puja dalt de la teulada i es comença a mirar. Pega voltes i busca el senyal i veuràs com... A l'Alguer, en qualsevol cas, d'aquests plurals, el que es conserva molt clarament és hòmens. Andreu Bosch és professor de català a la Universitat de Sàsser, a Sardenya. Fa un curs de coneixement de l'Alguer a la Universitat Catalana d'Estiu. A la universitat hi assisteixen un grup d'algueresos, mestres i animadors culturals que veuen en la televisió en català via satèl·lit la possibilitat de mantenir viva la parla algueresa a l'illa. Com que l'Alguer és, com tots diuen, una illa a dins de l'illa i estem molt allunyats de Catalunya i aquesta llengua pels joves, pels més petits, és una cosa que no saben bé què és. La televisió seria molt important per això, per veure que és una llengua viva, una llengua que potser seria molt important per nosaltres per comunicar amb altres pobles, no?
qualsevol llengua que aconseguisca articular un marc coherent de relació comunicativa en aquesta llengua va passar a ser una llengua moderna que tindrà el seu espai. No només el seu espai nacional, sinó també el seu espai mundial, perquè a partir d'ara l'espai de comunicació no serà només cap endintre, sinó també cap enfora. Tu et reconeixeran com a nació en tant i en quant existiràs comunicacionalment, si no, no seràs. Als Estats Units, a la Universitat de Wisconsin, Ignasi Palou hi fa el doctorat en enginyeria química. Ell és un dels catalans que han tingut coneixement de l'emissió via satèl·lit per la xarxa informàtica d'Internet. Televisió de Catalunya hi disposa d'una pàgina on informa de com es podrà captar l'emissió i dels continguts de la programació. Jo crec que aquells que estem a fora de Catalunya, i ja fa temps que hi som, d'alguna manera el que volem veure són programes que ens apropin a Catalunya, que ens apropin a aquelles coses que no veiem, aquelles coses al dia a dia català. Personalment em fa molta il·lusió de poder veure el Barça des d'aquí. Ignasi Palou, tot i la distància, és seguidor del Barça, i dins d'internet ha creat una pàgina on dona, des de Wisconsin, informació del Barça per tot el món. I expressa un desig, aquest any sí. Per Amèrica s'utilitzen dos satèl·lits, l'Intelsat-K, que cobreix l'est dels Estats Units i el Canadà, i una bona part de l'Amèrica Central i del Sud. I el Galaxy 4 amb cobertura dels Estats Units, el Canadà i Mèxic. Les emissions per Amèrica de ràdio i televisió començaran d'aquí a unes 3 hores. Sorry, no parlo català, but here we go in English, okay? És Liluvers, el fundador d'Escola, una organització sense ànim de lucre que des d'un centre de comunicacions per satèl·lit, instal·lat en una granja d'Iowa, en un poble de 115 habitants dels Estats Units, distribuirà l'emissió en català per satèl·lit i cable a Nord-Amèrica. Escola emet notícies, documentals, espectacles i programes infantils de més de 40 països en 20 llengües diferents. En una economia mundial, la gent s'ha de conèixer cara a cara, d'igual a igual, i amb respecte. Ara hi ha una gran demanda als Estats Units per l'ensenyament formal de més de 100 llengües i cultures d'aquest tipus, i no hi ha cap escola que pugui satisfer aquesta demanda. L'ensenyament a distància via satèl·lit és l'única solució. Per donar a conèixer l'emissió via satèl·lit perquè pugui ser vista pel major nombre possible de catalans que resideixen a l'estranger, s'ha establert contacte amb els casals catalans i amb associacions com l'Orfeó Català de Mèxic. A Mèxic hi ha més de 12.000 descendents de catalans. Fills i nets de catalans que ho han perdut o tenen molt deteriorat, com jo mateix, el català, i que el volen recuperar. La televisió, en aquest cas, faria una labor fantàstica perquè a la vegada que podries disfrutar d'un rato, ho disfrutaries en català. A l'Orfeó es reuniran els que vulguin veure l'emissió experimental. Televisió de Catalunya no estarà aquesta vegada en els operadors de cable mexicans que porten els canals de televisió a cada casa. I a l'Orfeó instal·len una antena parabòlica per captar directament el senyal del satèl·lit. Parabòliques, satèl·lits, cables de fibra òptica, ordinadors que podran fer de televisor i de telèfon, el futur ja fa temps que ha començat. Vicent Partal explica a la Universitat Catalana d'Estiu les possibilitats de les noves tecnologies. Més informació, de més llocs, més de pressa, interactivitat, possibilitats de més llibertat i democratització, canvis socials que tot just comencem a imaginar, i també nous mecanismes de control que encara semblen de ciència-ficció. A l'agost passat, la revista Time publicava un número en el qual explicava com de les acadèmies militars dels Estats Units hi havia aparegut la primera promoció de ciberguerrers, és a dir, de militars especialitzats en la guerra cibernètica, amb ordinadors a través de les xarxes, bloquejant sistemes de trànsit d'altres països, emetent imatges falses, distorsionant línies telefòniques, un tipus de guerra ja molt futurista per als nostres ulls, però que ja és real. Ara ja, una televisió sense fronteres porta a casa imatges de tot el món. Informacions, models culturals i codis morals que poden xocar obertament amb els que regeixen en determinades societats. Per impedir-ho, a l'Iran han decidit prohibir les parabòliques per rebre la televisió via satèl·lit. Fa por al cel.
El sistema de les parabòliques va entrar a l'Iran i molta gent les utilitzava. Algunes persones hi van mostrar la seva disconformitat perquè pensaven que els programes que es rebien a través de les parabòliques podien perjudicar i afectar el comportament de les famílies i la cultura popular. I era un intent de fer-nos anar cap a una cultura que no és la nostra. Per això es va prendre la decisió de prohibir, de moment, la utilització de les antenes parabòliques i es va ordenar al govern que estudiés quins eren els elements positius de les transmissions per poder-ho oferir a la població a través del cable. No som a l'Iran. Som només a 20 quilòmetres al sud de París, a Corcoran. La comunitat musulmana resa a la mesquita del centre islàmic acabada fa 2 anys. A l'agost, l'Ajuntament va prohibir les antenes parabòliques individuals i la població d'origen àrab és la que pateix les conseqüències del decret. Corcorons és una ciutat nova, planificada als afores de París. Residència tranquil·la per quadres mitjans i alts. Una xarxa de cable ofereix a les cases 30 canals de televisió, tots europeus i americans. Els francesos tenen coberta amb el cable l'actual demanda de televisió. Però també hi ha un barri amb blocs de vivendes socials, habitats per emigrants negres i magrebins. Les finestres i els balcons són plens d'antenes parabòliques, orientades als satèl·lits àrabs. A França, les televisions àrabs estan prohibides en el cable. Només una cadena egípcia s'ha autoritzat recentment. L'Ajuntament ara ha prohibit les parabòliques individuals perquè afecten l'estètica i la seguretat. Només es podran instal·lar antenes col·lectives amb la prèvia autorització municipal. La llibertat és bona, sempre que no comprometi les obligacions que hi ha d'haver en una vida en societat. Cal trobar un equilibri entre tot això, i no sempre és fàcil. Crec que el sistema col·lectiu, des que existeix, obliga la gent a trobar-se, a dialogar i a trobar solucions comunes. No, no és gens fàcil. Per la meva parabòlica vaig pagar 1.800 francs. Per la televisió per cable paguen 100 francs al mes. Potser encara és més car que la meva antena, i puc veure més cadenes que amb l'antena col·lectiva. Tinc més possibilitats d'elecció. Miro la televisió que jo vull, no la que ells m'imposen. Ells volen escollir i imposar-nos la tele que hem de veure. Aquí, en aquests pisos, és difícil posar d'acord la diversitat d'interessos existents i pagar entre tots una col·lectiva. Adi Hamouda és tunisià. Al carrer parla francès, però a casa parla en àrab. La televisió és una ajuda perquè les filles no perdin l'idioma i la possibilitat també de mantenir el contacte amb l'actualitat del seu país. Els lligams no es poden tallar així de cop i volta. És impossible. Hi ha certs costums, hi ha una cultura que no es poden oblidar. Els francesos, quan van a viure als Estats Units, no obliden pas que són francesos. No obliden la seva llengua, ni la seva cuina. I per a nosaltres és igual. Encara que visquem a 2.000 quilòmetres de casa nostra, vivim com a casa nostra. A casa. A fora és diferent. L'acord de l'Ajuntament de Corcorons ha obert a França la polèmica de qui decideix els canals que poden viatjar pel cable i de si es poden limitar o no els drets a la recepció individual dels satèl·lits en parabòliques. A l'estat espanyol, la distribució de televisió per cable és alegal. La llei que ho ha de regular encara no existeix. En aquests moments està en tràmit parlamentari. Una vegada més, la realitat va al davant de les lleis. És el cas de Camprodon, un poble amb poc més de 2.000 habitants, amb 600 vivendes cablejades des de l'any 86. Una xarxa municipal de cable connectada a 5 parabòliques a la teulada de l'Ajuntament i a un reemissor porta a les cases 19 canals de televisió i 6 idiomes per 20.000 pessetes de connexió i 3.000 a l'any pel manteniment. I com Camprodon, altres pobles. Falta molt poc perquè les xarxes de cable s'estenguin per tot el país. Tinguent en compte que Camprodon és població turística, que té una afluència de gent que ve estrangera i, a més, la possibilitat de familiaritzar els camprodonins, sobretot els joves, amb els nous idiomes, amb la possibilitat d'aprendre idiomes. Aquesta era una motivació primera, però també una segona, diríem, d'estètica, o sigui,
Una, en el sentit de cablejar el poble, significa la progressiva, malgrat que no es pugui fer de cop i de facto, la progressiva desaparició de les antenes tradicionals. Si tu controles el cable, si n'hi ha la possibilitat de que pugues imposar un model de televisió per cable, que no vol dir només la qüestió de la llengua, vol dir també, per exemple, si arriba o no arriba a les comarques més deprimides i més allunyades, si els continguts que té són o no són acordes, per exemple, en temes infantils amb la població del país, o deixen de ser, si et permeten a tu, a més, una sèrie de serveis públics que de l'altra manera van a ser molt complicats. Si tu no tens cap possibilitat governamental de treballar sobre aquest terreny, realment la sobirania del país va quedar molt disminuïda. Els avanços tecnològics dels últims anys han fet caure moltes de les limitacions que tenia la difusió per ones hertzianes i xarxes de repetidors. I l'era de la informació portarà molts més canvis. En el futur de les cultures i les llengües es presenten dues opcions: ser al món amb les noves tecnologies o aïllar-se i assajar una protecció ja ara impossible d'aplicar. Nosaltres volem lluitar amb igualtat de condicions i en aquest sentit podríem tindre una actitud proteccionista, inclús seria raonable. Però jo crec que la nostra actitud és nosaltres volem lluitar amb això, volem que arribin altres televisions aquí, també volem arribar a altres llocs perquè entenguis la forma. Sempre ens ha dit que els catalans som tancats. No és cert. El català té una vocació de ser obert, d'estar a tot arreu. Jo crec que això permetrà també que ens coneguin més a fora, que ens coneguin més a altres llocs d'Espanya, que sàpiguen què fem, com pensem. Jo crec que això serà absolutament positiu. I sobretot, en el nou marc tecnològic de gran canvi, de gran revolució, no té sentit el voler mantindre aquestes fronteres proteccionistes. Avui el que constitueix el territori és l'espai que s'ocupa per la cultura. I la catalanitat, per exemple, el que s'ha d'expressar és amb l'interacció, és per l'obertura, per estar en contacte amb totes les altres llengües i totes les altres cultures, perquè amb la mesura en què podem ocupar aquests espais, la catalanitat serà gran. I amb la mesura en què ens quedem reduïts amb un nucli trencat i cada vegada més, per tant, endogàmic, serà pitjor. La superació de l'àmbit territorial que marca la llei per les televisions autonòmiques és també un objectiu per Almenara, societat cultural andalusa amb seu a Barcelona, que reclama aquest dret pels emigrants andalusos. La captación vía satélite de TV3 para nosotros ha sido una noticia esperanzadora desde el punto de vista de nuestra lucha y de nuestra reivindicación de Canal Sur en Cataluña. Esperamos que la ley de terceros canales se modifique o se haga viable el que Canal Sur pueda captarse en Catalunya. La missió experimental via satèl·lit de la ràdio i la televisió de Catalunya i la voluntat expressada d'emetre regularment l'any que ve forcen el marc de la llei de tercers canals i plantegen a l'Estat la necessitat d'impedir les emissions o de reglamentar ara de nou les possibilitats tecnològiques del futur que ja és aquí. Quan ens vam marcar aquest objectiu d'aprofitar les noves tecnologies amb l'objectiu de ser capdavanters altre cop, ens vam plantejar que forçàvem la llei. Però en aquest sentit jo diria que ha sigut positiu el moviment que ha tingut el Ministeri de passar-nos de la il·legalitat, després a la legalitat, i en aquests moments, per dir-ho així, autoritzar-nos aquesta emissió. I més que això, jo crec que aquest moviment ha provocat que en aquests moments el Ministeri s'estigui plantejant un canvi de la llei de tercers canals. El ministre Josep Borrell ho plantejava en una videoconferència entre el seu despatx a Madrid i un curs de la Universitat Menéndez y Pelayo a Santander. No existe ninguna razón tecnológica que aconseje limitar el espacio de cobertura de una cadena de televisión y lo razonable sería, en mi opinión, que la ley de televisión por satélite, que está en trámite parlamentario, incorporase una enmienda para que las televisiones autonómicas pudiesen difundir televisión a una escala que rebasara el límite territorial de una comunidad autónoma. La possibilitat que qualsevol televisió autonòmica es pogués veure en qualsevol punt de l'Estat plantejaria també interrogants nous als quals s'hauria de donar resposta. Comprendo que eso puede plantear problemas de reparto del mercado publicitario entre las televisiones autonómicas y las cadenas de ámbito nacional. Pero creo que no se pueden poner puertas al campo y que va a ser lógicamente inevitable que las televisiones autonómicas puedan difundir fuera de su ámbito territorial. Sigui quina sigui la solució que s'adopti, possiblement es posarà fi a la paradoxa que un català resident a l'Estat però fora de Catalunya
Ja pot veure més de 170 canals de televisió que li arriben lliurement a la parabòlica en més de 20 idiomes. I fins avui no ha tingut a l'abast la televisió en català.